Passen 5 minuts de les 7. Òscar Arjonilla, què tal? Bona tarda. Hola, molt bona tarda. Et veig com preocupat. Preocupat? Bé, sí, sempre em poso nerviós abans de fer aquesta secció. No Com sé. han anat els exàmens? A veure, com no sé la nota encara, doncs no sé què dir-te, però és que, mira, us he de portar una notícia terrible, que és que dimarts vam començar classes un altre cop. Si vols que et vagi a buscar un mocador o alguna cosa. No, Una però- abraçada, si vols, sí, també. Una abraçada psicològica, així. Sí. És que, mira, realment no és tan terrible. Faig la carrera que vaig escollir, però, clar, pensa tu en això mentre estàs fent teoria i estructura econòmica, o derecho a la informació i deontologia professional. Clar, jo per això et preguntava, hi ha nota d'això o no? Encara no. No, perquè ens havien de dir la nota avui, perquè avui tenien examen els del grup 2, però ha dit la profe que no, que ens esperem fins la setmana que ve. Pues nada, En fi. ja està. Bé. Doncs res, ànims, Òscar, perquè això Sí. és una situació que jo no desitjo a ningú fer, derecho a la informació i deontologia professional, No ho és desitjo que, a ningú, No, tu vas fer la veritat, també. Efectivament, sí. És dolorosa. Ningú s'escapa. Bé, abans de començar la secció, us vull fer una pregunta. Heu anat seguint la missió Artemis 2? Ja Sí. sabeu aquesta que ha donat voltes a la Lluna? Quines fotos han fet, Sí, són molt boniques, eh? Sí. El cas és que ara s'ha tornat a posar de moda la cursa espacial i volia fer un programa especial a mi que més o menys anirà sobre aquest tema. Però no us preocupeu perquè us juro que serà molt interessant. Avui us parlaré del senyor Wernher von Braun, un dels màxims responsables del primer viatge a la Lluna, o sigui, no el d'ara, sinó el dels anys 60, però que tenia un costat bastant fosc. De seguida veureu per què. Estimats oients de gent de carrer, amb tots vosaltres, el doctor Wernher von Braun, el nazi que ens va portar a la Lluna. Home, el titular déu-n'hi-do, Sí, és bèstia el titular, és molt bèstia. Ens trobem al poble de Wirsith, Alemanya, el 23 de març del 1912. El nom del poble, com a bon nom alemany, no has de dir enfadat, perquè si no, no ho pronunciaràs bé. El Magnus i l'Emmy són dos membres de la noblesa, o sigui, estan podrits de calés. I han tingut un fill a qui li posaran un nom impossible de pronunciar sense el nivell B2 d'alemany. Esteu preparats? A veure, preparem-nos. Werner Magnus Maximilian Freiherr von Braun. Buf, Mireu que jo vaig fer alemany a quart d'ESO, però és que això és massa. déu-n'hi-do, tu, O sigui, són com, no ho sé, què, 7 noms junts? 7 noms, tots noms Sí, alemanys. sis noms. I tots molt difícils de pronunciar, amb moltes R's, moltes X, moltes W. Bé. S'hauria de traduir. Paco. Paco. Werner en castellà sí, Paco, no? Bé. Aquest noi de nom impronunciable era el nostre amic Werner, i des de petit és el que els experts en psicologia infantil anomenarien un friqui total. Li encanten els llibres de Jules Verne i de H.G. Wells. Fins aquí tot normal. Però és que a les seves estones lliures també li agradava llegir estudis científics com el Die Rakete zu den Planetenraumen. Buf, Traduït. jo només he entès Planetenraumen, que crec que sé per on va. Sí, alguna cosa Sé als per on va, planetes, no? alguna de planetes, sí. Traduït al català com a l'espai amb coet. Ah, l'espai amb coet. A l'espai amb coet, ja està. Home, Vaja. déu-n'hi-do, també les aspiracions, Sí. Al nano li encantaven les naus espacials i tot aquell mundillo, exactament igual que a mi quan tenia 8 I anys. què fas aquí, que no estàs a l'Artemis 2? Perquè em vaig veure de petit un vídeo d'un coet d'aquests que explotava i vaig dir, igual em mato, no vull. Et va agafar por, ella? Clar, jo Imagina. penso que això és menys perillós que agafar una nau espacial, no? No pensis, No, més o menys. pensis. La cosa és que aquest interès li va fer que es fiqués a la uni a estudiar càlcul i trigonometria. Jo crec que és encara més difícil que derecho de la informació i deontologia professional, Vull dir que ja... Allà, Deuen més o estar- menys. Mira, amic, si tu ets feliç estudiant això, endavant, però a mi em sembla un suïcidi. Al mateix temps, va ser capaç de convèncer un quants amics seus, que suposo que serien igual de friquis que ell, per construir un observatori astronòmic amb peces d'un cotxe abandonat. Com es fa un observatori astronòmic amb peces d'un cotxe abandonat? Ni idea tu, però aquests nois tenien una inventiva bestial. En aquesta època, el nostre amic Werner era molt feliç estudiant, construint observatoris, llençant coets petitons i tota la pesca.
Però clar, som als anys 30 i estem a un país anomenat Alemanya. O sigui que qui tallava el bacallà era un senyor amb bigoti al que van fotre fora de l'escola d'art per no sé quin tema. Charles Chaplin? Sí, Charles Chaplin, efectivament. O sigui que si el nostre amic volia tenir èxit no li quedava un altre que literalment passar-se al costat fosc. Es va inscriure en una associació de coets que poc després va integrar-se dins de la CSS. I clar, el nostre amic deia Nein, si el que ich vulgueren és fer les coetes espacialen. Segurament era així, tal qual. Sí, parlava així. Però, clar, diguem-ne que els nazis doncs, estaven més per altres temes. Va ser així com el Werner, el noi que somiava amb l'exploració espacial, va acabar construint missils pel Hitler. Clar, ara mateix ens hem de situar també en un moment molt important per la història de la humanitat en la que ell també estava molt present. Clar, entrem en plena Segona Guerra Mundial i la cosa està que treu flames, literalment. El Von Braun i el seu equip viuen amagats a una base secreta i es senten com dolents d'una pel·lícula de James Bond. Es dediquen a dissenyar coets a totes hores, però en comptes d'enviar-los a la Lluna, els llancen cap a un lloc bastant diferent que comença per l'On i acaba per Dres. Així que sí, el mateix home que amb els anys faria possible l'aterratge de l'Apolo 11 també va ser el responsable de la majoria de missils que van caure a Anglaterra durant la Segona Guerra Mundial. Clar, responsable també hem de posar una mica entre cometes. A veure, sí, però dissenyava ell els coets. I espereu que hi ha més. Tot i que ell era qui dissenyava les V2, que era el nom de les bombes, ni molt menys estava allà posant els cargols i ensamblant les peces per construir-les. A que no endevineu qui eren els que es trencaven l'esquena muntant-les? Efectivament, treballadors forçats dels camps de concentració. Von Braun amb els anys diria que ell no sabia res i que li van obligar a fer-ho tot. Però, amic meu, la veritat no sé si et creuré. I espereu que, com diuen a la telebotiga, encara hi ha més coses. Resulta que, per fer aquests coets, el nostre amic es va inspirar en un disseny fet per un altre científic que es deia Goddard. Aquell tal Goddard, en veure que allò que s'havia inventat estava servint com una arma de destrucció massiva, va queixar-se al Von Braun. Però el nostre amic li va dir que on era la seva patent i que per què es queixava si el missil no era seu. Vaja, amb el que us heu de quedar de tot això és que el Von Braun, a més de nazi, era un copion. Gather round while I sing you of Werner von Braun, a man whose allegiance is ruled by expedience. Veig que no és gaire amic teu, no, Òscar Arjonilla, aquest home, senyor? és que era un nazi. Sí. A veure, és que si fos amic meu... Tindríem un problema, no? Clar, jo seria una persona rara. Sí. A veure, aquesta que esteu sentint és una cançó que li van dedicar anys més tard. Us agrada? Sí, home, sí. Jo Doncs... me la posaria de despertador, fixa't. De sobte, despertador? pam, pel matí. Ui. Doncs jo per dormir, Mira, l'havia de posar per alguna banda, encara que fos com a dada curiosa, així que aquí la teniu. Clar, els anys van anar passant i la Segona Guerra Mundial s'acostava al seu final. I mentrestant, allà teníem el nostre somiador interplanetari plantat sense saber què fer, veient com, afortunadament pel món i desafortunadament per ell, Hitler estava perdent. Què va fer el nostre Werner? Molt fàcil, fugir amb la cua entre les cames. Resulta que mentre a Alemanya tot es queia a trossos, els russos i els americans volien capturar tots els científics nazis perquè construïssin els seus missils, que amb el temps s'utilitzarien durant la Guerra Freda. Què passa? Que aquí és on entra el Werner. Veient que Hitler perdria, va decidir entregar-se als americans abans que se'l carreguessin els propis nazis. Suposo que va escollir els gringos en comptes dels russos per no haver d'estar-se dient camarada a cada frase cada dia, 7 dies a la setmana. A veure, llavors ara mateix aquí arriba un senyor, no?, com podria ser Donald Trump, per exemple, no? Bé, sí, més o menys. Que diria com, you're the doctor, no? You're the doctor from Brown. Sí. Ja? Com que ja? Estàs parlant amb el general de l'exèrcit dels Estats Units d'Amèrica, m'has de parlar bé. Nein, és que ja significa sí en alemany. Bueno, en fi, mira, et proposo un tracte. Si tu ens construeixes míssils, et perdonem tot allò dels bombardejos i dels presoners dels camps de concentració. Et sembla bé això o no? Així, sense més, ni presó, ni res. Res. Tindràs més llibertat que l'estàtua. Ja, quin ofertón.
Doncs exercici també de recreació històrica, no? Recreació això? històrica. Sí, exacte, eh? No sé si la conversa va ser aquesta, però tant dona. El cas és que els americans van fitxar el nostre amic perquè fes els míssils, malgrat que era un ex-nazi. I així es va passar uns quants anyets més, però, malgrat tot, el nostre amic Von Braun encara tenia el somni de que els seus coets anessin a parar a un altre lloc que no fossin ciutats de dins de la Terra. O sigui, després de totes les barbaritats que va fer, encara volia aconseguir que la humanitat arribés a l'espai. Llavors li va demanar a l'exèrcit dels Estats Units que li deixés construir coets per anar a la Lluna, Mart i tot això. Però l'exèrcit, simplement l'exèrcit, li va dir amablement que s'anés a cagar i que no molestés. Llavors va haver de tirar per la seva última opció, la seva última bala. Mai millor dit. Però aquesta última bala la haureu d'endevinar vosaltres. Benvinguts a Quién quiere ser millonario. Per 333.333 euros. Què va fer el nostre amic Wernher von Braun perquè li donessin permís d'una santa vegada per enviar coets a l'espai? A. Reclutar uns quants amics nazis per construir una nau espacial amb peces d'un cotxe abandonat. Un altre cop. B. Fer pel·lis per una empresa encara més malvada que el règim nazi. Walt Disney Pictures. C. Amenaçar el president Kennedy dient que si no li deixaven se n'aniria a treballar pels russos. Quina dieu? Doncs mira, la B, no? Pel·lícules per Walt Disney mateix, no? Pel·lícules pel Sí. ratolí demoníac? Sí, efectivament. Què diu? Estic segur que serà això. Sí. Ara, espera, és que sí. tenim aquí amb nosaltres també la Marina Blanco. Què tal, com estàs? Hola, bona tarda. Vinga, per 330 i pico mil euros. Què? És que podrien ser, no sé, qualsevol de les tres, no tinc... Escull molta una. idea, A, B o C? Vale, li portaria contra el John. Sí. La C. La Molt bé. C. Albert, ràpidament. La C també. La C? Òscar Aljonilla. La resposta correcta és... Mickey Mouse. Oye, ¿queréis entrar en mi casa? Pues muy bien, vamos allá. Casi se me olvida. Para que la casa aparezca, tenemos que decir las palabras mágicas Miska, Muska, Mickey Mouse. Repetidlo conmigo. Miska, Muska, Mickey Mouse. Doncs és el moment de resoldre, Òscar, eh? Sí, el que Ha diu... guanyat el John, no? Ha guanyat el John. Sí, home, Felicitats, 300.000 euros invisibles. Enhorabona. Doncs els gastarem 100. Li estic donant la mà i no Espera, és que això és poc radiofònic, saps Sí, el que és et vull poc dir? radiofònic perquè no ens veuen, però és igual. Sí. Aquí s'ha de fer igualment. Doncs sí, amics meus, per promocionar-se a si mateix es va dedicar a fer pel·lis per la Disney, on explicava una mica quin era el seu pla i com pretenia arribar a l'espai. Lo millor de tot és que va funcionar i al poc temps el Kennedy el va posar al capdavant de la NASA, que acabava de néixer feia un parell d'anys. Així comença una nova etapa en la vida del Wernher von Braun, la era espacial. Però, clar, tot i que s'assemblen força, no és el mateix dissenyar un míssil que un coet espacial. A priori, el coet no hauria d'explotar enlloc, i això el nostre amic ho sabia. Per això, un cop li van deixar construir-los, es va començar a posar pesat amb la seguretat. Que si no podeu posar això aquí, que si hem de fer més vols de proves perquè ningú es mati, bla, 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 bla. És que era un avorrit, el von Braun. Tot això va fer que molts científics se li posessin en contra. Els semblava bé que hagués sigut un nazi, però no podien aguantar que fos un cagat i que a sobre els russos els anessin per davant per culpa seva. I és que mentre el Wernher i companyia estaven fent proves amb micos, els russos ja havien llançat a la primera gossa, la Laika, de qui teniu la biografia per allà, Cert. el primer home i també la primera dona, de qui teniu també una secció perduda en els arxius secrets de gent de carrer. En general s'ha parlat molt de l'espai aquí en aquesta secció. Sí, veritat. Crec Sempre que m'estic... interessant, sempre interessant. O això que em repeteixo massa. Pel És que igual. passa aquí a la Terra, Òscar, millor mirem enllà, Tens raó. Sí, Igualment, si no- el Wernher no es va donar per vençut i va aplicar la de mica en mica s'omple la pica. Mentre els russos feien llançaments una mica a lo bèstia i sense mirar-s'ho massa, el nostre amic tenia el cap fred i un objectiu clar, arribar a la Lluna.
Després d'un munt d'experiments amb coets que portaven noms tan originals com Mercury o Gemini, aquest últim en obvi homenatge a la intel·ligència artificial d'Apple, finalment Segurament sí, segurament. arribem al juliol del 1969. L'Apolo 11 esperava pacientment a la plataforma de llançament i el Werner se'l mirava. Tota la seva carrera, tots els seus anels, la seva feina de tota la vida, salvant un parèntesi en el que va treballar per un senyor amb bigoti, estaven Chaplin. posats en aquell coet. Compte enrere, i llavors l'enlairament. El coet pujava a milers de quilòmetres per hora, deixant enrere una estela de foc i de llum. L'Apolo 11 va aterrar sa i estalvi a la Lluna i pocs després els astronautes van poder tornar a casa seva. La feina del Werner estava completa. Tot i així, sembla que la cosa va durar poc, no? Sí, Va durar 3 anys després es va donar de baixa a la NASA. No. Bueno. Clar, potser per avorriment, potser perquè pensava que ja no tenia res a fer, o potser per les dues coses. Però el cas és que ho va deixar l'any 72, un cop va tornar l'Apolo 17, l'última missió a la Lluna. Fins la setmana passada. Moriria poc temps després, el 16 de juny del 1977. Tenia 65 anys. Werner von Braun, literalment el nazi que ens va portar a la Lluna. Sí, és veritat, té un costat més fort que la panxa del bou on ni neva ni plou, però hem de pensar que sense aquest senyor probablement no hauríem arribat a la Lluna ni ara, ni molt menys als 60. O, encara pitjor, podrien haver arribat primer els russos. Von Braun, després de mort, va tenir un munt d'honors. A la Lluna hi ha un cràter amb el seu nom i també ha inspirat a personatges cèlebres de la cultura pop, com el dolent de l'última pel·li Indiana Jones, el professor Von Pato, cosí llunyà de l'Ànec Donald, i també, per suposat, el doc de Regreso al Futuro, que es deia Emmett Brown. S'escriuen diferent, però es pronuncien igual. I per acabar amb la meva secció d'avui, us deixo aquest temazo que té bastant a veure amb el tema, però que no he sabut com ficar-lo fins ara. Música, maestro! Fly me to the moon, let me play among the stars, and let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me. Home, el que no es pot negar, Òscar, és que tens bon gust en general, eh? Ah. Sí, l'havies de colar. És que, dieu, només escoltes música antiga. Bé, perquè la música antiga està bé. Sí, clar. No, d'això no, ningú ha dit res en contra d'això. Bon gust, perquè la música antiga estava molt Escolta, bé. quins personatges que ens portes aquí, Sí, veritat. Sí, aquest Déu-n'hi-do. Òscar, moltes gràcies de nou per portar-nos Moltes gràcies la teva a vosaltres. secció. Òscar